Set codis, un sol camí, set llavors dins del meu cor. Obro la porta a l'abundància, camino amb fe, camino amb Déu. No vull només saber, vull viure el que he après. La paraula és una llavor i jo la faré créixer. Amb cada pas, amb cada acció, transformo fent realitat el que Déu posa dins meu. Ho faig fructificar i viu la saviesa, posa-la en acció. Demano i segueixo endavant, cerco i no abandono. Truco a la porta amb confiança, sé que un camí s'obrirà. Si encara no veig la resposta, continuo caminant. La meva fe és més gran que qualsevol obstacle. Demana i cerca, truca amb fe. El talent que m'has donat no quedarà enterrat. Les meves mans treballaran, el meu do creixerà. Multiplico les oportunitats, creixo amb cada experiència. El que arriba a les meves mans ho converteixo en fruit. Fes-lo créixer, multiplica el do. No viuré preocupat pel que arribarà demà. Deixo anar la por, deixo anar el control. Déu coneix les meves necessitats i jo confio en el seu amor. Respiro, avanço i agraeixo. La pau viu dins del meu cor. Confia, deixa anar la por. Obro les mans, dono amor, dono temps, dono valor. No acumulo des de la por, comparteixo des del cor. Una bona mesura arriba, plena, sacsejada, abundosa. La generositat obre portes i el meu cor viu en abundància. Dóna'm amor, deixa fluir. No serviré dos amos, el meu cor ja ha decidit. Els diners són una eina, però Déu és el meu camí. No deixaré que la riquesa governi el meu interior. La meva font és el Creador, la meva força és l'amor. Més savi, més lliure, més generós, més conscient. El que rebo agraeixo, el que tinc ho comparteixo. El que puc fer ho faig i el que no puc controlar ho poso en mans de Déu. Primer el regne, primer Déu, aquesta és la meva direcció. Primer la justícia, primer l'amor, primer la fe dins del meu cor. I tot allò que necessito arribarà al seu temps. Jo faig el meu camí amb fe i confio en la providència. Demano, cerco, truco, creo, dono, multiplico. Primer